Els aliments, tercera part. La sèpia. El coco. La col de Brussel·les. L'alvocat. Els tramussos. La mantega. El corder. El porc. La botifarra. El fetge. La llonganissa. La vedella. L'hamburguesa. L'abadejo o bacallà. El paté. El bonítol. El bacó. La moixama. La cansalada. La fresa. La salsitxa. El pernil. El codonyat. El conill. La gualda. La magrana. El rave. La castanya.